Si de veritat hagués sabut que posaria la meva vida en risc, no hauria començat mai el viatge. Durant l'any i mig següent vaig assistir a 6 enterraments cada setmana. Aleshores, vaig decidir que en endavant faria el possible per evitar que altres joves com jo iniciessin un camí incert per arribar a Europa. Juntament amb altres persones van començar a fer reviure Giron, el poble on vaig néixer i que va estar abandonat durant més de 40 anys. Du nangu lool sax xale sax du nangu lool moo tax buñ prévoyé ñu am fii school ñoom ñëpp dañ kontaan si loolu seen xale yi mun a jàng. Ouais, cette année, ils ont une nouvelle plantation. Our health system is very collapsed. Especially when this corona starts. I want to teach people how to fish, and I want to teach people also how to learn gardening also. Als meus germans i germanes africanes, m'agradaria recordar-vos que només podrem desenvolupar l'Àfrica si som aquí, vivint les nostres vides en aquesta terra.